Hola, benvinguts i benvingudes de nou al canal de YouTube de la Fundació Catalunya Voluntària. En aquest vídeo us expliquem molt breument què entenem per un voluntariat actiu. Un voluntariat actiu és aquell voluntariat que està enfocat en resultats. A què ens referim per un voluntariat enfocat en resultats? Ens referim a que un dels elements claus en la definició de tot programa de voluntariat amb la persona voluntària és el parlar de resultats. Aquests resultats són, d'una banda, els resultats que com a gestors o responsables d'entitats tenim fixats i tenim compromesos i volem assolir, com els resultats que la pròpia persona voluntària vol assolir al llarg del seu projecte. Aquest enfocament, aquesta definició conjunta com a resultat d'un procés d'informació, de comunicació i de seguiment, i fins i tot de negociació amb la persona voluntària, ens permet reforçar un vincle de confiança i un vincle de col·laboració, de manera que la persona voluntària més fàcilment podrà complir els objectius de la seva tasca. En la situació actual, que tothom coneix, que és molt greu arran de la crisi sanitària, de la crisi econòmica, de la crisi humanitària, de la crisi ecològica, de la crisi, fins i tot podríem dir, de crisi de valors que existeix en la nostra societat, de la crisi política, etc. En aquesta situació tan difícil, és del tot necessari parlar de resultats. No podem fer res si no volem assolir uns resultats que marquin la diferència i que suposin un canvi. Poder parlar dels canvis que volem veure com a resultat de la nostra acció i entendre conjuntament que aquests canvis són necessaris i són el resultat del treball conjunt que fem amb la persona voluntària és un element d'èxit en tot programa de voluntariat. El voluntariat en el qual la persona voluntària coneix quins són els resultats concrets que volem assolir amb el seu suport, és un element essencial. Aquests resultats són resultats que són rellevants per nosaltres i que ens ajuden i ens motiven per fer la nostra feina diària. Doncs de la mateixa manera, hem d'entendre que aquests resultats són igual de rellevants per la persona voluntària. Què succeeix? Que la persona voluntària vol assolir, lògicament, i té el dret de fer-ho, uns resultats també com a fruit de la seva acció. Aquests resultats són resultats que hem d'ajudar la persona voluntària a identificar i a compartir amb nosaltres i, a la mesura de les nostres capacitats i limitacions, integrar-los en els resultats propis del programa o activitat de voluntariat que és l'activitat que fem conjuntament. Els resultats als quals ens referim són resultats socials, resultats culturals, resultats d'aprenentatge, resultats econòmics. És del tot coherent i del tot, des de la nostra comprensió lògic, que les persones voluntàries formin part de la definició d'aquests resultats. Aquests resultats, començant per la nostra missió i continuant pels objectius de cadascun dels programes, igual que són rellevants per nosaltres, han de ser rellevants per la persona voluntària o almenys han de ser coneguts, de forma que puguin proposar maneres alternatives per assolir els mateixos resultats o resultats que siguin complementaris. Tot això, que pot semblar molt general, s'ha d'especificar i detallar, si és possible, en el propi compromís de voluntari, on en un lloc annexa es pugui parlar dels resultats pel que fa a l'aprenentatge, pel que fa al reconeixement, pel que fa a qualsevol acord que puguem arribar amb la persona voluntària, que pot ser que aquesta persona voluntària tingui un interès específic en ser creador o creadora d'una nova activitat, com un nou taller o una nova activitat, una jornada,
una conferència, una exposició. Aquest és un resultat en el qual el protagonista no té per què ser l'entitat, sinó que pot ser la persona voluntària dintre de les activitats de la pròpia entitat. I com aquests són molts exemples. Els resultats pel que fa al nombre de destinataris, els resultats pel que fa al nombre d'entitats amb les que col·laborem, el nombre de suports que rebem per part de diferents institucions. Ajudar a les persones voluntàries a compaginar els resultats volguts per l'entitat amb els resultats individuals i personals que la persona voluntària vol assolir fent un voluntariat a casa nostra és una manera de comprometre's amb la persona voluntària pel que fa al seu desenvolupament com a persona, però més enllà d'això és la millor manera d'assolir els resultats que desitgem. Això, entendre que tot programa de voluntariat ha d'estar enfocat en resultats i que les persones voluntàries han de ser les qui estan protagonitzant tot aquest procés que ens fa possible arribar a uns resultats, és un element d'èxit per fer dels nostres programes de voluntariat actiu.